Sí, que és un restaurant de profit. Hi ha més malbaratament en una nevera d'estudiants, un pis d'estudiants dels que tenim aquí, que no a una nevera com la que tenim nosaltres aquí al dia a dia a l'escola, amb 400 mans cuinant cada dia. Per tant, el que sí que tenim de fer és formació, conscienciació, però jo crec que també necessitem un canvi a nivell social. Dintre de l'assignatura de sostenibilitat el que acabem fent és veure què podem fer amb els excedents, com comprar millor o com reaprofitar d'alguna manera aquests excedents si els tenim. Agafeu potser de mantega i oli, un altre que sigui oli. Seguiment de tot el que són excedents en fem. Aquella setmana el que fem és pesar tot el que serien residus i excedents del que tenim, el que va directament a la bessura i el que reaprofitem. I d'aquesta manera el que intentem és, a través d'aquesta acció, poder millorar els nostres processos, primera, i segona, poder conscienciar tot el que seria l'alumnat. Verdures que algunes ja són congelades, altres que estan a punt de fer malbé. Bueno, malbé no, simplement que havien de tenir una sortida i no s'han gastat per aquí. Moltes vegades vull 2 quilos d'aquest producte, però me'n fa comprar una caixa sencera. Doncs redistribuïm tot el que és la matèria primera per diferents aules de cuina fent les pràctiques. Per tant, avui és cuina i tant que és de reaprofitament, perquè aprofitem tots els ingredients que el cat de compres m'ha donat per fer diferents coses. Per tant, aprofitem el calamar, aprofitem això. I a partir d'aquí hi ha una altra part que acabem fent a nivell pràctic, que és agafar tots aquests excedents i intentar-los treure. Tenim diversos espais. Hi ha la part del projecte de botiga. Dintre del projecte de botiga intentem treure part d'aquesta producció. Els mateixos alumnes poden adquirir professorat, inclús algú de fora. L'altre que tenim és agafar aquests excedents i poder-los donar a diferents entitats. Hem treballat aquí a Girona amb Centre Reto, amb la sopa o altres entitats que puguem tenir. L'altra part que tenim és agafar aquests excedents que tenim i també poder-los posar al self, diguem-ne, al menjar de família que acabem tinguent amb l'alumnat. Però sobretot ens fixem molt a nivell teòric de comprar millor. Quan estem dient comprar millor és intentar que aquesta compra sigui el més ajustada possible o que els processos siguin el més ajustats possible, que hi hagi poc malbaratament. La part nostra d'hostaleria i que puguem fer, les produccions han millorat, el tema de processos han millorat i els menús, hi ha un menú que també et serveix per poder treure plats que tinguis d'excedents de cartes, tot això ja es va ajustant. Per tant, el sector ja hi està treballant. Però, esclar, no és una feina única i exclusiva només d'una part. Jo crec que hi hauria d'estar, que és el que dèiem, és a nivell social una mica tothom.